Aquest anell és molt important per mi. És un record de la mare. No sé què faré si no el trobo. No sé què faré. No puc perdre temps fent comèdia. Si no el trobo, estic perduda. Potser sí que és molt important per mi, però això no és el més important. Si en Kazune arriba a saber que l'he perdut... Ai. Què dius? Que l'has perdut? Ah! Com pot ser que l'hagis perdut? Ai, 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 ai. Com pot ser tan inútil? Que no ho saps, que aquest anell és molt important? Sí que ho sé perfectament. No en tens ni idea, les noies sou totes unes inútils! Ai! En Kazune es posarà fet una fúria. Sí, no m'ho vull ni imaginar, serà terrible. L'has de trobar com sigui i de pressa. Ja ho tinc! Ta-dam! Senyores i senyors, amb tots vostès, la detectiu Karin Hanazono. I la seva ajudant, la Nikatson. Sé que el dia de la festa de l'institut encara el tenia, o sigui que si l'he perdut, ha sigut després. A mi em sembla que no cal buscar gaire lluny, que ha de ser per aquí. Oh, què ha passat a l'habitació? Com és que està tan desendreçada? Hi han entrat lladres? No, desenganyat. Ha sigut tu, que ets una desordenada. Ah, és veritat. Vinga, va. El primer que hem de fer és endreçar una mica. Tens raó, val més que posem una mica d'ordre. No apareix enlloc aquest anell. Mira això, quants records! Vinga, dona, anem per feina, que si no, no acabarem mai. Mira, Shi-chan, són fotos meves de quan era petita. Ostres, quina preciositat, com maca que eres. Sembla mentida que amb els anys hagis pogut canviar tant, oi que sí? Què vols dir amb això? Oh, no, era broma, era broma. Hola, Karin. Ostres, quin escampall. Què passa? Has decidit fer neteja a l'habitació? Hola, Himeka. Mira això. Ostres, però si ets tu de petita, oi? Quina passada. Eres una monada. Les he trobat mentre feia una mica d'endreça. És molt divertit, eh? Mira, fotos velles. Ah, és veritat. Espereu-vos un momentet. Jo també tinc un àlbum de fotos. Us el portaré. Ai, però que macos! Aquest és en Kazune? Que divertits que esteu, tots dos. I tant! I quina llàstima que aquest nen tan bonic s'hagi convertit en un masclista i un misògin. Sembla impossible. Sí que em sap greu. Si és el Kazunesaure! Què? Ai! No, res. No passa res. Què vols dir, que no passa res? L'habitació sembla un camp de batalla. Quin escampall, mare meva. L'escampall l'he fet perquè estic endreçant. Que estàs endreçant, dius? Seria una novetat. Sí, ara no et pensis que és que ha perdut una cosa i l'està buscant, eh? Ai, Shi-chan! Oh. No, mira, és que he pensat que de tant en tant està bé fer coses de noia, encara que sigui una deessa. Que estrany. Ensumo alguna cosa. Estàs perduda. En Kazune és molt més bon detectiu que tu. Ai, i ara què faig? Ja m'ho semblava a mi. Quan fa que és aquí, això?